Amb el mas, això que esteu veient aquí, que es tracta de posar alguna cosa de tipus vegetal, com en aquest cas són brucs, per evitar que quan posem la terra es fiqui cap a dintre, entremig de la llenya, i ens privi de la funcionament bo per la carbonera. I enterrar és agafar aquesta terra negra que heu vist aquí, que l'estem mullant, i aquesta terra, entre demà i el dematí de diumenge, la posarem aquí sobre i ja estarà a punt d'encendre. Era un ofici que aquí, en aquesta zona d'aquí, Cànoves concretament, i Samalús i Sant Pere, tot el Montseny, el carbonetge era una manera d'entendre com s'havia de treure un producte del bosc. Hi havia molta gent que es dedicava a treballar al bosc. I el carbó, doncs, donava feina a molta gent, entre carboners, pilers, traginers, etc. Hi havia una quantitat de gent que potser ningú s'ho pensa, però és molta gent. En el moment en què va entrar el tema del gas butà, etc., doncs això va desaparèixer. I ara únicament s'utilitza per fer barbacoes i coses. Abans, doncs, a nivell industrial també es feia servir. El carbó, doncs, hem de pensar que amb l'energia del carbó es fonia el material del ferro. O sigui, que abans del ferro havia existit el carbó. O sigui, podem passar, inclús amb excavacions, s'ha trobat carbó de 2.000 anys.